No va ser fins l'any 2005 que les entitats van deixar aquest espai i van passar a la Tèxtil Race. Ara l'Ajuntament ha pogut recuperar aquest lloguer. La situació era que els magatzems de les entitats a la Tèxtil Race estaven en un estat molt deficient, perquè és un equipament molt gran que costa molt de poder rehabilitar. I clar, i com que la previsió de fer una intervenció completa en aquell lloc, doncs els temes econòmics sobradament coneguts s'està endarrerint bastant, creiem que era ja molt urgent i necessari el buscar un emplaçament digne, de qualitat, amb totes les prestacions que les entitats de Cardedeu doncs, necessiten per guardar-hi aquest material doncs, voluminós o d'un cert valor. Aquest mes de desembre començaran a traslladar el material de la Tèxtil Race cap a Can Frígol. No tot el material passarà a aquest magatzem, sinó els objectes més importants i que s'hagin d'utilitzar més sovint. Algunes de les entitats que vindran a guardar material a Can Frígol seran les que estaven a la Tèxtil Race, tals com l'agrupació sardanista, els Diables i Gegants, Borregos de Foc, l'Associació de Veïns de la Granada i l'Atac.